El grup matemàtic. Jo sóc Martina. I jo sóc Carol. I jo sóc Clàudia. Jo vaig explicar-vos les línies. Esta és una línia recta, que no té ni principi ni final. Este és una semirecta, que té principi, però no té final. Este és un segment, que té principi i final. Estes són unes línies que es diuen paral·leles, que mai es creuen. Estes són unes línies que es creuen, que es diuen secants. Vaig explicar-vos la perpendicular. És com una creu, però sempre està recta, formant angles de 90 graus. Hola, jo vos vaig explicar els angles. Els angles de 90 graus són rectes. Els de menys de 90 graus són aguts. Els de més de 90 graus són obtusos. Els de 180 graus són plans. I els de 360 són complets. Jo vos vaig explicar els angles consecutius, els angles adjacents i els oposats pel vèrtex. Els angles consecutius tenen un costat en comú i el seu vèrtex. Els adjacents tenen un costat en comú, el vèrtex, i formen 180 graus. Els oposats pel vèrtex comparteixen el vèrtex i estan oposats per ell. Les simetries. Aquesta simetria és axial perquè l'eix de simetria està dins de la figura. A diferència, aquesta simetria és especular perquè l'eix de simetria està fora de la figura. Ja està. Els polígons. Este és el triangle, que té 3 costats. Este és el quadrilàter, que té 4 costats. Este és el pentàgon, que té 5 costats. Este és el hexàgon, que té 6 costats. Este és el heptàgon, que té 7 costats. Este és l'octàgon, que té 8 costats. Este és el enneàgon, que té 9 costats. I este és el decàgon, que té 10 costats. Ara vaig explicar les parts. Este és el diagonal, que passa per el mig, ajuntant dos vèrtexs. Els costats, que són els costats del polígon. L'angle, que és l'amplitud del vèrtex. Este és el vèrtex. Explicar els triangles. Este és un equilàter, que té tots els costats iguals. Este és un isòsceles, que té 2 costats iguals. Este és un escaler, que té ningú igual. Este és un rectangle, que té un angle recte. Este és agutangle, que té tots els costats aguts. Este és obtusangle, que té un angle obtús.
Ara vos vaig explicar els tipus de quadrilàters. Aquest és el quadrat. Aquest és el rectangle. Aquest és el rombe. Aquest és el romboide. Aquest és el trapezi. I aquest és el trapezoide. Hi ha dos tipus. Els paral·lelograms, que són el quadrat, el rectangle, el rombe i el romboide, i no paral·lelograms, que són el trapezi i el trapezoide. Explicar-vos la circumferència i el cercle. La circumferència té parts. Les seves parts són l'arc, la corda, el diàmetre, el centre i el radi. El cercle té parts. La corda, la circumferència, el diàmetre, el centre, el radi i el sector circular. I jo soc Carol. I jo soc Clàudia. Ara vos anem a... Hola, ara vos anem a... Jo vaig explicar-vos les línies. Esta línia és la línia recta, que no té ni principi ni final. Esta línia és un segment, perquè té principi però no té final. No! Segment no, semirecta! Jo vaig explicar-vos les línies. Esta és una línia recta, que no té principi ni final. Esta és una línia que es diu segment. Ara vos vaig explicar els tipus d'equilàters. Aquestes són les rectes. Esta és una recta que no té ni principi ni final. ¡Martina! Ha caigut. Lo siento, se ha caído. No se para de ahí.